Hola i benvinguts de nou a Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. Aquest és el darrer informatiu de la temporada i l'acomiadarem, com sempre, passejant per diversos indrets de la diòcesi. Vam ser a Banyoles, on es va retre un homenatge a la figura de Magdalena Olina, fundadora de l'Institut Secular d'Operàries Parroquials. Es va celebrar la seva declaració com a venerable i es va presentar també el llibre Magdalena Olina, dona apòstol en el cor del món. L'autor, el pare Alfredo Simón, va compartir una taula rodona que va omplir de gom a gom la casa natal d'Olina. A la Garrotxa, la Basílica del Sant Sepulcre de Palera va acollir un nou taller espiritual dins del cicle Pelegrinatge Endins, dirigit en aquesta ocasió pel frare caputxí Arun de Madurai, qui va impartir una interessant i amena conferència que es va combinar amb moments de pregària. D'altra banda, vam assistir a Girona en una trobada preparatòria per a la Jornada Mundial de la Joventut que se celebrarà a Lisboa aquest proper estiu. Comptarà amb la participació de prop d'un centenar de joves de la diòcesi. Conèixer-se i crear comunitat són ara els objectius que tenen aquests nois i noies de cara a la jornada, que comptarà amb la participació del Papa Francesc. Un any més, Càritas ha presentat la seva memòria d'acció social, en aquest cas corresponent al 2022. Ha posat, doncs, números sobre paper per explicar-nos quina és la situació de l'entitat en l'àmbit de la nostra diòcesi. S'han atès 27.531 persones, una xifra similar a la de l'any anterior, però un 12% superior en comparació a abans de la Covid. I acabarem escoltant les recomanacions de David Floriach per aquest estiu. Cinema i sèries per tota la família. Som-hi! Com cada any, quan arribem al mes de maig, a Càritas Diocesana de Girona, ens avancem uns dies abans de Corpus per poder presentar la memòria diocesana, allò que hem fet durant l'any anterior, primer a nivell intern, a l'Assemblea Diocesana, que va tenir lloc enguany el 13 de maig, i després, la setmana següent, ja a tota la societat. Hem de rendir comptes primer a nivell intern i després per les moltes persones i entitats implicades i la mateixa administració, doncs ho fem, i per transparència, ho fem a nivell doncs, ample. Enguany, el títol de la memòria consensuada a nivell català, a nivell confederal, tu hi tens molt a veure, fent referència a les mirades que cadascú de nosaltres podem fixar, primer en relació a la realitat actual, genèricament, però després també que cadascú ens podem preguntar no? quin zoom fem, quin focus fem amb allò que nosaltres podem fer. I ens podem implicar. El 2022, Càritas Diocesana de Girona, hem atès 27.500 persones, aproximadament. D'elles se n'han beneficiat més de 58.000 persones. Vol dir que les persones que atenem o que piquen a la porta són persones individuals, però la repercussió que té és en el nucli familiar. Hem vist que els últims anys Càritas Diocesana de Girona hem atès cada any més persones. Hi ha un pic que és el 2020, per això nosaltres quan donem els resultats en persones ateses, diguem, en referència al 2019, continuem dient, igual que dèiem l'any passat, que estem atenent un 12% més de persones. Per tant, allò de... que durant la pandèmia dèiem el 2023 serà un any que ens normalitzarem, no ha estat així. Segueixen moltes persones, potser algunes, doncs, que amb la crisi sanitària doncs, han cronificat la seva situació i s'han de continuar atenent. L'increment en els projectes en concrets, tenim 7 programes, que estan, diguéssim, es diversifiquen en 38 projectes i a la diòcesi hi ha 52 equips treballant i hi ha 300 punts de servei amb una empresa d'inserció. Llavors,
Els projectes que creixen són el sense llar i habitatge, que ha crescut un 57%, en raó d'un projecte concret que hi ha a Figueres, d'acompanyament a persones que estan al carrer, sense llar. Cobertura de necessitats bàsiques han continuat creixent, un 22%, i acollida i acompanyament, que és el projecte d'entrada, la porta d'entrada a Càritas, un 15%. Els projectes que es mantenen, infància, joves i famílies, acompanyament a les persones grans i els itineraris integrals d'inserció laboral i ecosol. Tot i que hem de dir que l'àmbit laboral, respecte al 2021, sí que va créixer un 20%, perquè les altres dates les comparem amb el 2019. Diguem que en el projecte d'assessorament jurídic disminuïm una mica, un 13%, però és que el 2020 vàrem arribar a un pic molt alt i s'han continuat atenent a més de 3.000 persones. Per tant, amb 100 expedients, diguéssim, de regulació en documentació realitzats durant el 2022. Aquest resum de l'acció social de Càritas és fruit de 52 equips arrelats en el territori, al costat de les parròquies, que estan organitzades, i hi ha 2.304 voluntaris que estan acompanyats per 144 persones contractades i que són els que conjuntament realitzen l'acció, són els recursos humans. El perfil de voluntariat, hem de dir que hi ha més dones que homes, més del 70% són dones, però pel que fa al perfil del voluntariat s'ha anat reequilibrant i es poden dir a terços. Hi ha un terç, diguéssim, que serien joves fins a 30 anys i després de 30 a 60 doncs un terç més i a partir de 60 per món un altre terç més, així globalment. Pel que fa, sempre que es fa una acció, sigui la que sigui, es necessiten recursos humans i econòmics. Càritas Diocesana de Girona el 2022 va fer una inversió social aproximadament d'uns 10 milions d'euros, tot i que aquí desglossant, aquí dins hi ha 3 milions que corresponen a l'empresa d'inserció Ecosol. Pel que fa a l'origen de totes aquestes partides econòmiques, podem dir així globalment que un 47% venen de fons privats, siguin donants, les parròquies, entitats en cor, empreses en cor, socis, col·laboradors, i el 52% són convenis que establim o projectes que presentem a l'administració i que per tant compartim com altres entitats socials. I ara, un cop presentades les dades d'atenció de les persones que hem acompanyat durant 2022, ara seguiríem presentant una miqueta, explicant el perfil d'aquestes persones, una miqueta les característiques, les principals característiques que es troben més desglossades i detallades a la memòria, però amb alguns destacats que pensem que són importants. Dic, per exemple, que el 57% de les persones ateses són dones, sí? Tenim ja més d'un 60% de les famílies que hem acompanyat durant el 2022 tenien menors de càrrec, i sí que hi ha una dada que creix 10 punts des d'abans de la pandèmia, que seria el cas de les famílies monoparentals, sovint amb mares soles al capdavant, i per tant és una dada que situa el 18% del total de famílies que acompanya Càritas i, per tant, una dada significativa. Per tant, una exclusió cada cop més feminitzada i una pobresa cada cop més feminitzada, també. També la tendència és que rejuveneix aquesta exclusió i aquesta pobresa. Una de cada tres persones acompanyades per l'entitat del 2022 tenia menys de 35 anys. Per tant, també és una dada que es consolida, que va aparèixer amb força durant la pandèmia i que també ara mateix es consolida. Tenim també com a dada destacable que dos de cada tres persones que acompanyen l'entitat no poden garantir una alimentació adequada, sí? Malgrat que en molts casos són persones que treballen. El 50% de les persones acompanyades per Càritas treballa i malgrat això hi ha moltes que no poden garantir aquesta alimentació adequada.
en principi, les dades recullen també que d'aquestes persones que treballen, d'aquesta meitat de persones acompanyades que treballa, dos de cada tres, sí, un 66%, viuen en situació de pobresa. Per tant, malgrat estar treballant i malgrat en molts casos haver entrat en una situació de crisi o d'exclusió per la pèrdua de la feina amb les diferents crisis, la recuperació de la feina, d'una feina precària, molt sovint en poques hores i amb els sous que ara mateix tenen, no permet d'alguna manera garantir els mínims. I per tant, també una dada significativa en aquest sentit en relació a l'habitatge. Hi ha un 18% de famílies que acompanyades per Càritas que viuen en pisos ocupats, en cases ocupades, sí? Per qüestions socials, a causa de problemàtiques socials, dificultats d'habitatge d'entrada, d'accés a l'habitatge, i també situacions familiars molt precàries que sovint no permeten d'alguna manera fer front a les despeses d'habitatge. Aquest any també, a la presentació de la memòria, hem volgut explicar una mica també, no? Una mica, bueno, explicar quin és l'impacte d'aquesta inflació disparada, una inflació alta que ens acompanya, sí, com a conseqüència de la guerra d'Ucraïna del passat febrer del 2022, i que l'impacte d'aquesta inflació, dels preus disparats en l'alimentació, en productes bàsics, el preu de la vivenda, els consums, la llum especialment, diguéssim, ha tingut conseqüències a les famílies que estem acompanyant. Però explicaven també, doncs, que més del 50% de les famílies que acompanyem tenen moltes dificultats per fer front a les despeses d'habitatge, tant per pagar el lloguer com els consums. Tenim també com a dada significativa que pràcticament la meitat de les famílies que acompanyem no poden garantir una alimentació adequada amb els seus ingressos, i tenim també com a dada significativa que en aquest cas hi ha un 67% de les famílies que acompanyem, d'aquestes 28.000 famílies que explicava la Dolors, que no pot comprar productes frescos, que no pot accedir a carn i peix en el seu dia a dia, com a dades significatives, o que prop d'un 40% no pot fer front a despeses farmacèutiques. Molt sovint són famílies que han d'acabar triant entre comprar la medicació que necessiten, prescrita per un metge, o pagar el rebut de la llum, i que han de decidir entre, bueno, han d'acabar triant entre pagar el lloguer o intentar comprar alimentació fresca per poder portar una alimentació adequada. Sempre com a cloenda de la memòria, fem com un resum de dir, amb tot això que diem, què veiem per anar endavant, no? Quins són els reptes que tenim, tant a nivell intern com els reptes que tenim com a societat? Nosaltres el que dèiem és continuar promoguent la mirada de drets, ja que va, tu hi tens molt a veure i va amb temes de mirada, tota la mirada que les persones en risc d'exclusió sortiran de la seva exclusió i per les mancances, perquè aquestes mancances són drets que tenen, que no tenen coberts. I aquesta mirada no ha de ser normalitzar aquests dèficits que tenim. Per exemple, les persones que es veuen privades, no?, de recursos bàsics, com l'alimentació, que hem citat abans, o tot el tema d'exclusió habitacional. Dintre un estudi que vàrem fer amb persones ateses per Càritas, tenim un nivell molt alt de persones que ocupen, un 18%. I un altre informe que va treure l'Observatori sobre el món de la feina, no? Amb aspectes laborals, la precarietat laboral, com és que persones que treballen no poden mantenir a les seves famílies, amb dignitat. Manquen alguns recursos. Tot això fa que les persones i com a societat estiguem dient que tenim un deteriorament en salut emocional. Si intervinguéssim positivament amb aquests tres, amb aquest tamboret, aquests tres punts, la salut emocional de la nostra societat milloraria. I només per acabar, sí que vàrem dir que davant, quan una persona cau, o sigui, va perdent coses pel camí, aspectes pel camí, i cau en el risc aquest d'exclusió, o està en risc i després ja està consolidat aquesta exclusió, ha perdut moltes coses pel camí. Per tant, les persones es troben amb moltes mancances. Llavors, o s'atenen o s'aborden aquestes mancances per reflotar-les des d'una mirada comunitària, o no es pot trencar aquest cercle, diguéssim, d'exclusió. I dèiem això, el trencament del cercle d'exclusió serà comunitari o no serà.
Maria se n'ha anat decididament. Aquesta és la cita bíblica triada pel Papa Francesc com a lema de la Jornada Mundial de la Joventut del 2023. Tindrà lloc a Lisboa, capital de Portugal. Hi prendran part ni més ni menys que prop d'un centenar de joves d'arreu de la diòcesi de Girona. Estan vivint amb molta intensitat aquests mesos previs. Aquestes són algunes imatges d'una de les trobades que s'han fet i que es continuaran duent a terme en les properes setmanes per tal de crear vincle i enfortir la comunitat abans d'emprendre un viatge que a tots els nois i noies els fa molta il·lusió. Hi van amb anhels molt clars i que tots comparteixen, tal i com explica una de les participants. És una experiència única i que s'ha de viure com a mínim un cop a la vida, si més millor, però ja que diguéssim que ens pilla a prop, doncs sí o sí és anar-hi. I el meu anhel és fer família amb tota aquesta gent d'aquí, la que coneixerem, i això, jo crec. Les dates de la JMJ seran del 31 de juliol al 6 d'agost i al llarg d'aquests dies, joves prominents de tot el món s'allotjaran en instal·lacions públiques i parroquials o també en habitatges familiars de Lisboa o en els seus entorns. Entre ells, el jovent del Bisbat de Girona, que desprèn una gran il·lusió per emprendre aquest viatge des del més petit al més gran i passant pels responsables parroquials i diocesans que organitzen aquesta sortida. Estic molt content perquè els joves han respongut aquí del Bisbat, de les altres parròquies, de totes les realitats que vivim arreu. I ara veig, no?, que hi ha una il·lusió per anar, per respondre la crida que ens fa el Papa. I a mi també em fa molta il·lusió perquè és la primera que viuré. Vaig tenir a prop la de Brasil, però no podia perquè era seminarista. Doncs ara, mira, em fa molta il·lusió també anar-hi i poder compartir amb tota aquesta joventut d'aquí a Girona, que vindrem a treballar per el jovent i per, al final, anunciar l'Evangeli, anunciar que Jesucrist és el que ens mou i que ens sosté. A banda dels moments de pregària, comunió i esplai, els joves inscrits participaran en diverses iniciatives organitzades per l'equip de la JMJ a diferents indrets de la ciutat que els acull. I destaquen les celebracions centrals, que comptaran amb la presència del Papa. Tota aquella setmana serà estar allí per les activitats que té proposada la Fundació JMJ i després l'arribada del Papa el dijous, que seria el dia 4, si no estic malament, després el 5 el Via Crucis, el 6 la Vella i el 7 la missa d'enviament amb ell. Tot i la seva identitat clarament catòlica, la Jornada Mundial de la Joventut és oberta a tothom, tant pels més propers a l'Església com els més distanciats. Pretén proporcionar a tots els participants una experiència d'església universal, tot fomentant la trobada personal amb Jesucrist. Jesus vive, não nos deixa sós, não mais deixaremos de amar. La Basílica del Sant Sepulcre de Palera va acollir el dissabte 20 de maig una nova jornada del cicle de tallers espirituals per pelegrinatge endins, en aquesta ocasió sota el títol Estimar la creació. El frare caputxí i capellà, Arun de Madurai, va ser l'encarregat d'impartir una interessant i amena conferència als assistents, amb Sant Francesc d'Assís com a protagonista. Això es va combinar amb moments de pregària i recolliment. Jo parlo que Sant Francesc no només és el patró, també el profeta de la natura, i com ell va trobar Déu i estant en la naturalesa, i com ell ens ensenya a cuidar la naturalesa, la creació és obra de Déu. Si hem d'estimar Déu, hem de mostrar aquest amor a la naturalesa cuidant-la. És la idea de la xerrada d'avui. El frare Arun va néixer a la Índia, però viu a Catalunya des de l'any 2017. Ha publicat dos llibres en tàmil,
la llengua pròpia de la zona del qual és originari, i també tres en llengua catalana. L'amor és de color vermell i les dues parts de Viatge amb Jesús. És sobre els evangelis. I començo amb Lluc i ara he fet el segon volum de Sant Mateu també. I el llibre comença cada passatge de l'evangeli amb una història. I és primer fer una història, una vivència, des de la vivència arribar al passatge de l'evangeli. I això ha agradat a molta gent. El cicle d'aquests tallers espirituals d'enguany finalitzarà el proper 21 d'octubre amb una sessió a càrrec de la germana Griselda Cos, religiosa benedictina, adscrita al monestir de Sant Pere de les Puelles de Barcelona. Molts de nosaltres necessitem aquests espais, no? Jo vivint en Barcelona, moltes vegades no el tinc, però venint aquí és molt transformador, em dona molta pau i també jo penso que organitzen bé aquestes coses. Això tots nosaltres necessitem, de tant en tant. Sant Francesc d'Assís fa 800 anys ens va predicar sobre cuidar la naturalesa i el Papa Francesc ara també ha escrit una encíclica que es diu Laudate Si, que parla de cuidar el medi ambient, l'environment i la naturalesa. Doncs a Palera estem fent conferències sobre la encíclica de Papa i ens ajuda a tots nosaltres. Ara el que necessitem més és aquesta espiritualitat de cuidar la naturalesa i trobar Déu en la naturalesa. El mal temps i l'amenaça de pluja van fer traslladar l'acte de presentació del llibre Magdalena Olina, dona apòstol en el cor del món, del pati de la seva casa natal cap a una de les sales interiors de l'edifici. En tot cas, res va impedir que una vegada més es rendís un merescut homenatge a una dona avançada al seu temps. L'autor del llibre, el pare Alfredo Simón, va estar acompanyat per Jordi Galofré, historiador, Magdalena Turón, directora general de les operàries parroquials, Pina Milana, postuladora, i Irene Rigau, banyolina i exconsellera de la Generalitat. La vida de Magdalena Olina, fundadora de l'Institut Secular d'Operàries Parroquials, esdevé una bona lliçó de vida tant per al present com per al futur. I aquest acte va servir també per celebrar la seva declaració oficial com a venerable en el si de l'Església. Irene Rigau recordava emocionada la seva infantesa al pati d'aquella casa, en els que foren moments molt emotius per a ella i la seva família. Va enaltir la figura d'una dona que va alçar la veu en un context molt complicat per fer-ho. Encara la dona no tenia dret a votar i, per tant, no tenia veu ni vot, ella va alçar la seva veu. Això ja ens situa davant d'una personalitat molt singular. La fortalesa, el carisma, la intel·ligència organitzativa també, no només intel·lectual, sinó intel·ligència organitzativa d'aquesta dona, la veritat és que a mesura que vas llegint et va colpint. L'autor del llibre va explicar algun dels continguts que més li havien cridat l'atenció com a biògraf i es va mostrar molt satisfet d'haver pogut trepitjar una ciutat i en concret un barri que Magdalena Olina i la Fundació van impulsar i transformar en molts aspectes, a través sempre dels valors cristians. Y organiza este movimiento de apostolado, de oración, de ayuda a las familias, que se va convirtiendo también en un movimiento social, porque funda enseguida el catecismo parroquial, ayudando al párroco Ángel Sauker, pero funda también en el año 21 el patronato de jóvenes obreras, es decir, que va adquiriendo también su fundación una dimensión social importante. Y si nos fijamos en los años, pues es un movimiento bastante pionero, ¿no?, en casi todos los aspectos. L'endemà diumenge es va oficiar una missa d'acció de gràcies a l'església de Santa Maria dels Torers de Banyoles. Hola, benvinguts a l'espai de cinema i teologia de Temps d'Església. Avui us presento dues opcions que em semblen molt interessants de cara a aquest temps d'estiu que se'ns presenta ben aviat, que una és per principi per adults i per persones una mica més adaptades al cinema i l'altra és per, com sempre, per temes més familiars. En aquesta primera opció que us vull presentar es tracta d'una pel·lícula molt interessant, ara ja té uns quants anys, perquè estem parlant de 1983, per tant, aproximadament 40 anys. Es tracta de la pel·lícula The Scarlet and the Black, que traduïda és Escarlata i Negro, una pel·lícula
que tracta sobretot de la Segona Guerra Mundial, en concret a Roma i a Itàlia. És una pel·lícula dirigida per Jerry London amb música del grandíssim mestre Ennio Morricone, que ens va deixar fa un temps. I bàsicament és una pel·lícula, com el seu director té la tendència d'haver fet, sobretot de caire televisiu, per tant està pensada molt de cara a la televisió. De fet, ell, després d'haver fet aquesta pel·lícula, va fer moltíssimes sèries de televisió, sobretot a Nord-Amèrica. L'argument d'aquesta pel·lícula és, sobretot, la vida, i en concret un espai de la vida de Monsenyor Hugh O'Flaherty, que era un sacerdot irlandès que va ser destinat a Roma per diverses circumstàncies i allà va caure en el temps de la Segona Guerra Mundial. Per tant, tot el conflicte que hi havia dels nazis entrant a Roma, més la presència de Pius XII, i aquesta mena de tibantor que hi havia entre el Vaticà i el nazisme, que mai va entrar a Roma, que ho va respectar a Roma, al Vaticà en concret, però sí que ho va intentar diverses vegades, fins i tot hi havia tots uns plantejaments, això és veritat i està documentat, hi havia tots uns plantejaments de saltar directament al Vaticà i fer-se'n directament amb el papa. La pel·lícula en si no és una grandíssima pel·lícula, té molt més interès el que realment es narra. El que sí que destaco és l'actuació extraordinària de l'actor principal, que és Gregory Peck, en el paper de Monsenyor, i després l'altre també, el contrari, que és aquest general nazis, que està protagonitzat per Christopher Plummer, un actor canadenc com ha fet moltíssimes pel·lícules i és molt conegut, com per exemple Sonrises i Làgrimes i d'altres pel·lícules. Per tant, em sembla una excel·lent pel·lícula per viure i entendre el moment aquest de la Segona Guerra Mundial i sobretot el paper que havia fet el Vaticà respecte a la situació geopolítica d'aquest moment. La podeu veure en plataformes diverses com Prime Video o fins i tot una plataforma que de vegades no n'hem parlat, que és Nazaret TV o Nazaret TV, que són perfectament en internet. La segona recomanació que he pensat que podria anar molt bé per aquest temps d'estiu llarg, aquests dos mesos en els quals tenim els nois a casa o bé fan de colònies, venen, en tot cas, estem com a pares, com a avis, com a fins i tot germans grans, doncs em sembla una molt bona oportunitat per oferir-vos uns curtmetratges molt interessants sobre valors. Nosaltres no estem massa acostumats a parlar sobre aquests petits curtmetratges, més aviat parlem de pel·lícules i sèries, però em sembla molt interessant. Per què? Perquè durant aquest temps són curtmetratges en els quals podem veure amb els nostres fills o amb els nostres companys aquests curtmetratges de pràcticament 7-10 minuts en els quals es tracten d'un valor determinat o de diversos, com pot ser l'amistat, com pot ser la solidaritat, com pot ser el companyerisme, valors que es tracten sobretot a casa i que em sembla molt important perquè després a l'escola reforcen doncs, aquests continguts que hem fet. Molts d'aquests curtmetratges doncs, estan fets en animació, molts d'ells, i per tant ens ajuda molt aquest llenguatge a entendre'l sobretot amb els petits i amb aquells nens que clarament entenen aquest missatge que es vol transmetre d'una manera nítida. Quan parlem de cinema i de teologia, evidentment parlem de valors i aquests curtmetratges ens ajuden a parlar sobre els valors, però no oblidem que en el cristianisme no parlem només de valors, sinó que parlem de virtuts. Per tant, aquests curtmetratges, tot i que ens ajuden a entendre els que són els valors, com la solidaritat, hem dit, o l'amistat, doncs pensem que aquests valors que estan basats sobretot en la persona humana, nosaltres com a cristians, quan els veiem, li podem donar una volta i veure com són en realitat virtuts, perquè podem parlar perfectament de la virtut cristiana, de la caritat o altres virtuts. Per què? Perquè estan fonamentats no només en la persona humana, com pretenen aquests valors, sinó que estan fonamentats en Crist, que en realitat és el secret d'aquesta mena de filiació en el qual nosaltres som realment fills de Déu.
Teniu molts petits capítols, molts curtmetratges per poder veure durant aquest estiu i els podeu veure tranquil·lament en aquest QR que veieu aquí baix, en el qual, fent aquest link en aquest QR, us adreçarà directament a la pàgina i en teniu més de 80 per poder dedicar-hi, per exemple, un cada dia, un quan us assembli. Quan estigueu tranquils, agafeu el vostre fill, el vostre amic, el que vulgueu, us asseieu, el veieu, feu el link, escolliu el que us interessi i gaudiu-ne, parleu-ne i això val la pena. Moltíssimes gràcies per haver seguit aquest espai i espero veure'ns la propera temporada després d'estiu.